divendres amb les escoles de Viladecans. Dissabte vam tenir actuacions de l'Ateneu de les Arts i avui diumenge Héctor Colom ha programat tot un seguit de conjunts. Poder donar una plataforma als grups que són d'aquí, de Viladecans, o almenys part del grup és un viladecanant d'aquí, i tenir l'oportunitat de fer oferta com a festival de diversos estils. Hem portat aquí a Viladecans un format bastant nou, que no havíem tocat fins ara, que es diu Bossa on fem bàsicament música brasilenya. Aquest tipus d'actes són al final el que permeten que la gent que també estem, diguéssim, fent cultura tinguem un espai on expressar-nos, on poder presentar els nostres projectes, que això al final sembla que no hi hagi un intermig. Està bé que a nivell municipal se recolzi la música, es recolzi els nous músics, a la canalla que va pujant amb l'instrument. A mí esto me gustó mucho, fue muy complicado conseguirlo, pero fue divertido hacerlo entre todos. He llegado con nervios y cuando hemos empezado a tocar, estaba pensando todo el rato en tocar. Yo estaba un poco nervioso y me he equivocado en una nota, pero he seguido y no pasa nada.